Des de dilluns i fins l'1 de setembre s'està tallant el carril lent dels túnels de Bracons en sentit Vic, del punt quilomètric 163 al 168. Els talls es produeixen de les 9 del matí a les 3 de la tarda. En tot moment queda un carril obert per cada sentit de la circulació. El motiu d'aquesta restricció parcial en aquesta ocasió són, d'una banda, la instal·lació d'una nova canal d'evacuació de filtracions i, de l'altra, la connexió d'alimentació de doble nivell per als projectors LED. També es restringeixen els dos vorals del quilòmetre 153 fins al 172, de les 8 del matí a les 6 de la tarda, per sega de l'herba.